CESIF reclama reforços immediats per a atendre l'àrea d'urgències de l'Hospital de Gandia. Detingudes 11 persones per cometre robatoris per encàrrec. Oliva invertirà 4,6 milions d'euros per a rehabilitar quasi 400 habitatges de l'eixample urbà. El sindicat CESIF ha reclamat reforços immediats de personal en hospitals per atendre l'elevada pressió en els serveis d'urgències. Entre aquestes reivindicacions de la Central Sindical Independent i de Funcionaris per la saturació de pacients es troba a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Des d'este sindicat han alertat que la pressió assistencial es trasllada fins al servei d'urgències, on precisament ahir dimarts hi havia a l'Hospital de Gandia 7 pacients a l'espera de llit. El CESIF considera imprescindible que la Conselleria de Sanitat incremente les plantilles davant d'esta saturació que pateix l'atenció primària. De la mateixa manera, el sindicat també reclama habilitar més espai per a poder instal·lar amb rapidesa en planta els pacients que necessiten ingrés i que han de romandre en boxes de serveis d'urgències. Fons del CESIF han afegit que Urgències del Francesc de Borja està ple i amb pacients esperant espai en plantes de medicina interna, sense llits lliures, en unes instal·lacions que van néixer xicotetes i en les que es dupliquen habitacions. Davant tal situació, afirma des del sindicat que és necessari un pla d'instal·lacions que preveja ampliar recintes com el de Gandia, que resulten insuficients. La Guàrdia Civil ha desarticulat un dels grups criminals més especialitzats en robatoris amb força i ha detingut a 11 persones en diverses províncies. Les forces de seguretat han registrat domicilis en diverses localitats de la província de València i un d'ells ha sigut a Gandia. En l'operació denominada Final Race, este grup criminal robava els objectes per encàrrec que rebien de terceres persones. Els autors centraven els seus objectius en polígons industrials, comerços i locals. L'operació va començar quan quasi diàriament van succeir una sèrie de robatoris amb força en localitats de la comarca de l'Horta, la Ribera i la Marina. Els investigadors van aconseguir descobrir que la selecció dels productes venia donada per diferents encàrrecs que rebien, arribant fins i tot, quan executaven els robatoris, a descartar la mercaderia que els havien encarregat per la seva dificultat per a vendre-la en el mercat negre. Una vegada els lladres havien decidit quan, on i què robar, furtaven el mateix dia o el dia anterior turismes, furgonetes o camions de xicotetes dimensions per a cometre el delicte que després del robatori abandonaven o cremaven. És més, per assegurar l'èxit del robatori, els autors realitzaven vigilances amb anterioritat per estudiar el terreny. També es dividien les labors, ja que alguns es situaven en els llocs d'accés ajudats per walkie-talkies per a donar avís i visualitzaven a les forces de seguretat. Per accedir a l'interior de les naus o locals, els lladres trencaven espanys o feien butrons. Però també tenien el seu objectiu fixat en camions que passaven la nit en zones habilitades. Per a cometre robatoris en estos vehicles, fracturaven espanys de les caixes, contenidors o trencaven la lona del transport. A més de Gandia, registres domiciliaris s'han realitzat a Alboraia, Catarroja, Montcada i València. Els detinguts són 11 homes de nacionalitat espanyola d'edats entre 22 i 51 anys, acusats de més de 40 delictes de robatori amb força, de vehicle de motor, encobriment i pertinença a organització criminal. En els registres s'han intervingut un camió, diversos vehicles, un rifle d'aire comprimit, un tàser, 500 peces de roba, 10 mòbils, 2 televisors, electrodomèstics, perfums i begudes alcohòliques. Tot el confiscat té un valor de més de 200.000 euros. El jutjat ha decretat l'ingrés a la presó de 7 dels detinguts. L'Ajuntament d'Oliva ha formalitzat les primeres ajudes europees per a rehabilitar l'eixample urbà. La regidora d'Habitatge, Jona Sintimbrean, i el conseller d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, Héctor Illueca, han formalitzat la col·laboració entre les dues institucions per a desenvolupar i executar el programa Barris. La proposta d'Oliva per a rehabilitar energèticament 359 habitatges i millorar la qualitat urbana de l'entorn suposa una inversió total de 4,6 milions d'euros. El projecte que va presentar Oliva per al programa Barris i que se li ha concedit íntegrament pretén rehabilitar i millorar l'entorn de l'eixample urbà des de la carretera de Gandia fins a l'inici de la carretera de Gabriel Siscar. El municipi rebrà dels fons europeus Next Generations 3,7 milions d'euros que es transformaran en una inversió total de més de 4,6 milions d'euros amb l'aportació de 400.000 euros del consistori. Un total de 359 habitatges a Oliva amb més de 50 anys d'antiguitat es podran beneficiar d'aquest programa que inclou actuacions de rehabilitació i millora en matèria d'accessibilitat, energia, social i ecològica, subvencionades en un 87%
i desenvolupades fins al 2026. En aquest projecte també s'inclou la rehabilitació del carrer Comtessa Mayans i la contractació d'una oficina tècnica per a la gestió de les ajudes i assessorament a les famílies interessades. L'Ajuntament de Gandia aplicarà noves directrius que permeten la col·locació de plaques fotovoltaiques en béns culturals. Es tracta d'una mesura més per a promoure i promocionar l'energia solar, gràcies també als criteris als que ha donat llum verda la Direcció General de Patrimoni de la Conselleria de Cultura. Tot això tenint en compte intervencions paisatgístiques, és a dir, que aquesta instal·lació d'energia no siga visible des de la via pública per allò de no entorpir l'impacte visual dels edificis patrimonials. En aquest sentit, el regidor d'Urbanisme, Josep Arandet, ha apuntat que està posta a seguir la línia d'altres mesures que ja estan duent a terme a Gandia per a lluitar contra el canvi climàtic. Per aquest motiu, ha afegit el vicealcalde que és necessari permetre aquestes instal·lacions, però que alhora no siguin cap impediment per al gaudi del patrimoni. És necessari conjugar totes dues vessants. Per una part, permetre en els llocs adequats aquestes instal·lacions fotovoltaiques i, per una altra part, que aquestes instal·lacions no suposen cap impediment per conservar i per garantir el nostre patrimoni, sobretot en aquesta integració paisatgística. El cap dels serveis jurídics del Departament d'Urbanisme i Habitatge de l'Ajuntament de Gandia, Jorge Herbàs, ha explicat les condicions que s'han imposat a aquests béns patrimonials. El requisit imprescindible és que les plaques solars han de col·locar-se en cobertes planes transitables i en la mínima inclinació perquè no siguin visibles des de la via pública. Per part seva, la delegada del Col·legi d'Arquitectes de València, Amèlia Morant, ha afegit que també es tindrà en compte la condició de l'orientació solar perquè tinguin el màxim rendiment. El criteri fonamental és un poc l'impacte visual. Aleshores, hi ha uns criteris preferents i és que l'estructura dels captadors solars preferiblement han d'instal·lar-se en cobertes planes. Cobertes planes i elements transitables. Tenim el requisit de l'orientació solar, que és indiscutible. O sigui, tu has de buscar l'orientació per a que les plaques solars tinguin el màxim rendiment. Des del dilluns 16 de gener fins al proper 20 de març, l'Àrea d'Igualtat de l'Ajuntament de Gandia ha programat la tercera edició de l'Escola d'Igualtat, en la qual l'objectiu és millorar les relacions de parella de la ciutadania de Gandia i al mateix temps prevenir tant les relacions tòxiques com, en última instància, la violència de gènere. Així han donat compte dels 8 tallers que tindran lloc en l'edifici Tossal de Gandia, tant la regidora d'Igualtat, Juana Navarro, com la psicòloga del departament, Imma Esteban. Per a participar en aquesta escola d'igualtat és necessària la inscripció prèvia en l'àrea d'igualtat i està oberta per a tota la ciutadania. Sense dubte, el taller més important serà el d'aprenent sobre violència de gènere del proper 30 de gener. Es necesaria una inscripción previa, que bien se puede llamar al teléfono del Área de Igualdad y Diversidad, que es el 96-296-95-95-28, o también a través de un correo electrónico a igualdad@gandia.org. El que trata de la violencia de género específicamente, en ese taller lo que se pretende es identificar, que es importante, los factores de riesgo de cualquier tipo de violencia física, psicológica, sexual, y esa identificación es importante también para poder prevenir y para poder frenar. Reforzar la prevención en la Escuela de Igualdad no es un tema menor. Cal recordar que des del mes de novembre passat, el Servei d'Atenció Psicològica de l'Àrea d'Igualtat de Gandia atén 15 víctimes de violència de gènere, encara que la mitjana anual d'atenció des de l'inici de la legislatura ha estat d'un centenar de dones. En cuanto a las usuarias que se atienden víctimas de violencia de género, pues hemos estado un periodo que no teníamos el servicio de psicóloga, ahora sí que lo tenemos, pero hemos estado durante 3 años dando ese servicio y la media ha sido de 100 mujeres al año. La Universitat Popular de Gandia ha obert el procés de matriculació per al segon quatrimestre del present curs, que es desenvoluparà del 20 de febrer al 2 de juny. Com és habitual en este centre públic, primer s'iniciarà un procés d'inscripció, que tindrà lloc del 16 al 26 de gener, en la seu de la UPG, en la plaça Loreto, o a través de la web upg.gandia.org.
Una vegada finalitzat aquest període i en cas de que les inscripcions superen l'oferta de les places per als cursos i tallers, s'efectuarà un sorteig públic que determinarà l'ordre de matriculació de les persones inscrites. El sorteig tindrà lloc el divendres 27 de gener i el període de matrícula s'obrirà del 30 de gener al 10 de febrer. Per a aquest segon període lectiu s'ha programat un total de 29 cursos quatrimestrals i 5 tallers de 10 i 20 hores, dos tallers més que en l'anterior quatrimestre. Cal destacar que el taller de telèfon mòbil, que està previst realitzar-se el proper mes de maig, es realitzarà també de manera extraordinària del 16 de gener al 9 de febrer, donada la bona acceptació que ha tingut este taller realitzat durant el primer quatrimestre i la gran demanda que ha suscitat de cara al segon quatrimestre. També repetiran els tallers de pintura, collage i transferències i el taller d'edició de fotografia digital a causa de la demanda del seu alumnat. Igualment, es reprendrà el curs de baix de saló. La preinscripció, bueno, les inscripcions comencen el 16 de gener fins al 26 i segurament s'haurà de fer el sorteig que està previst per al dia 27 perquè sempre pues, les inscripcions superen la demanda i se fa el sorteig per a poder matricular, que la matrícula ja pues, començarà a finals de mes fins que comenci el segon quadrimestre que començarà el dia 20 de febrer. Com a novetat, cal destacar també que s'implementaran dos tallers de 10 hores, alimentació i salut i cosmètica natural, temàtiques presents en el moment actual en la societat i que han despertat interès entre l'alumnat de l'UPG. Estos nous tallers es desenvoluparan en les instal·lacions de l'UPG i tindran lloc en els mesos de març i maig, respectivament. En una universitat popular que és una ferramenta també emocional per a molta gent que tal vegada ha acabat els seus estudis o que està en una etapa de la seva vida on vol aprendre oficis populars, cursos emocionals que puguen ajudar-los al seu dia a dia. Per primera vegada a la història, Oliva serà seu de la meta d'una etapa a la Volta Ciclista a Espanya. Serà en concret la setena etapa el proper 1 de setembre en un recorregut que tindrà com a punt de partida el municipi d'Utiel i que passarà per València, el Perelló, Cullera i Gandia per finalitzar al municipi olivenc. Aquesta setena etapa serà la primera d'esta edició de la Vuelta en tindre com a protagonistes els esprintadors. Després de 6 jornades en diferents ports de muntanya de molta duresa, ja que és la primera considerada com a etapa plana. Des d'Oliva es va desplaçar una delegació amb l'alcaldessa Yolanda Balaguer al capdavant, la vicealcaldessa Anna Morell, la regidora d'Esports Yolanda Navarro i el regidor de Turisme Quino Calafat, i es van desplaçar al Palau de la Música de Barcelona, on va tindre lloc la presentació oficial de la Vuelta 2023. La 78a edició d'esta Volta Ciclista a Espanya arrencarà el dissabte 26 d'agost a Barcelona i acabarà el 17 de setembre a Madrid. Durant les 21 etapes comptarà amb 11 eixides i 8 metes inèdites, visitarà 9 comunitats autònomes i 3 països diferents, Espanya, Andorra i França.